Et poso un exemple. Per exemple, tanquem els CIEs. Sí, tots estem d'acord, tanquem els CIEs. Val. Com que no els podem tancar, de moment, el que sí que podem fer és plantejar-nos seriosament què estem fent. Per què? Perquè el CIE, a l'interior del CIE, s'ha privatitzat els serveis del CIE. S'ha privatitzat, és a dir, la neteja està privatitzada, aspectes de menjador està privatitzat, etc. Entenem que dintre dels CIEs es produeixen violacions flagrants als drets humans? Sí. Entenc que cap ajuntament hauria de contractar o tenir contractes amb empreses que subministren serveis a l'interior del CIE. És a dir, no pot ser que una empresa que està subcontractada per al Ministeri de l'Interior per prestar serveis als CIEs, que tu saps que allí s'estan violant els drets humans, tu, com a ajuntament, també contractis aquesta empresa per prestació de serveis socials. Empresa de Florentino Pérez, Ajuntament de Barcelona. Llavors, el que hem de plantejar és dir, és que hem de ser coherents amb aquests aspectes en matèria de drets humans. Un últim incís i després obrim el debat. També digues ara, Mimi, el tema d'empresa, no? Gràcies. Sí, era puntual en aquest cas, no és per fer debat ni res d'això, però sí que potser ens hauríem de plantejar les accions que portem a terme en aquest sentit, perquè fent accions com les de no permetre que empreses siguin adjudicatàries de serveis que res tenen a veure amb la privació dels drets humans, perquè els drets humans venen per on venen i els serveis de neteja, de menjador i tal, potser si obstaculitzem aquests serveis, al final el que estem fent és empitjorar la situació d'aquelles persones que estan allà a curt termini, i potser les accions haurien d'estar més encaminades en un altre sentit, que els efectes col·laterals de les accions que emprenguem no empitjorin la situació de la gent que ja són allà, que no tinguin una pitjor neteja, que no tinguin una alimentació pitjor, perquè estem posant problemes. Jo crec que hem de garantitzar durant el temps que estigui allà que aquesta gent estigui en les millors condicions que podem garantir, perquè són persones, i hem de treballar de valent perquè la part que no funciona realment és el que hem d'eliminar d'aquest sistema. S'han d'eliminar els CIEs, això és el primer, però mentre els CIEs estiguin allà jo estic a favor que la gent que estigui allà estigui en les millors condicions possibles, no retreure-li elements. Sí, jo també, No, estic segur, però que potser el plantejament d'atacar els serveis que són secundaris i que són les branques de l'arbre, anem pel tronc. Saps el que vull dir? Centrem-nos en el tronc, perquè si no la resta és perdre esforços en coses que de primera banda el que jo em replantejo és això. Si ens centrem als serveis de neteja, alimentació, menjador, càtering, el que sigui, potser estem minvant les condicions de la gent que havia allà, que ja són força desagradables i força extremes. No, sí, per exemple, també plantegem-nos de... És un negoci, en el fons, és un negoci, però inclús és un negoci en el que hi ha uns operadors com són les companyies aèries també, és a dir, quan es fan les deportacions col·lectives, comencem a plantejar-nos des d'àmbit, jo entenc que des d'àmbit municipal fer desplaçaments en companyies aèries que el que col·laboren és amb vols col·lectius. A l'àmbit de la ciutadania ja és la consciència personal de cadascú, però a l'àmbit municipal jo entenc que això és connivència. I tens raó, no deteriorem la situació dintre, però també veiem que les empreses que estan facilitant aquest servei dintre és perquè tenen un negoci en aquest servei. Clar, són empreses però empreses no, sí, però hi ha empreses i empreses, però l'ètica està al marge d'aquestes empreses, sabent què és el que està passant dintre, perquè aquí realment, si
determinades persones no poden entrar al CIE, sí que poden entrar, és a dir, autoritats no poden entrar al CIE, però sí que els treballadors d'aquestes empreses. Tu has dit que la defensa dels drets humans és una qüestió ideològica. Sí. La línia liberal empresarial d'aquestes empreses no correspon a la socialdemòcrata i de defensa, clar. Ja m'ho ha dit, Sí, tens raó. En relació a la defensa dels drets que parlem dels municipis i tot això, jo sí que voldria introduir potser el concepte de local, aquesta abstracció de tots aquests drets a nivell universal i de com implementar-los i traspassar-los en l'àmbit local. Però també m'agradaria que no confonguem amb les dimensions d'un municipi per la seva població, la seva extensió. Jo m'agradaria més donar-li un enfoc en el que sigui, no podem oblidar tant les urbs, però és que tenim municipis que són rurals també, i aquí també es fa una violació dels drets humans. És aquí on també no podem perdre de vista aquest àmbit, i al mateix temps que es pot treballar a les grans ciutats o en ciutats amb molta intensitat de població o inclús en municipis més petits, no podem oblidar lo rural, en aquest sentit, perquè allà també hem de ser garants d'aquests drets. Era solament aquesta petita al·lusió, hem parlat una miqueta del perfil de com hauria de ser la persona que portés aquest càrrec, hem parlat així una miqueta més per sobre, que m'agradaria poder haver aprofundit una miqueta més en les eines que té a la seva disposició, però sí que m'agradaria que em comentessis molt ràpidament quins 3 o 4 punts hauríem de tenir molt en compte a l'hora d'obrir un, diguem-ne, procés selectiu per escollir un candidat que sigui... Molt bé. Gràcies. Jo crec que el primer i fonamental és que tots els gestors polítics de l'Ajuntament obríssiu una taula de diàleg, obríssiu un diàleg entre vosaltres per dir, primer, posar-vos d'acord de dir, creiem necessària o oportuna o convenient la figura del síndic municipal o defensor municipal. Ja sabeu que el nom no fa la cosa. Segona, seria de dir, home, contactem també amb les entitats socials, que ells donguin, és a dir, donguin noms, perquè és molt important que la persona que hagi d'assumir aquesta responsabilitat hagi tingut compromisos socials. El que no pot ser és posar un síndic com allò de dir ostres, tenim una figura excel·lent, tu, és un catedràtic, no sé què. Escolti, no, jo segurament que això no servirà. També podria ser-ho, jo no dic, no, ara no estic anant en compte, sinó que estic dient, cal que la persona sigui elegida primer per la màxima unanimitat, si pot ser. I en tercer lloc, jo crec que no sé, no, és complicat no, però ara me quedo jo així una mica inalvis, m'he quedat inalvis, sí. És que abans, per exemple, heu comentat que la selecció ha sigut una frase mig... Sí. I era que s'hauria de... que no ombudsman s'ha d'escollir per als grups polítics que integren el consistori. Jo estic totalment en desacord amb això i crec que és tota la ciutadania, tota la societat civil... Sí, no, per això deia jo que he perdut el fil. Sí, que havia perdut el fil. Mira, no, la veritat és que, efectivament, la idea pot sorgir del compromís dels polítics de dir, posem aquesta figura i creem aquesta institució, però la designació i el camí que s'ha de seguir fins a designar la persona, que s'ha de fer pel ple, perquè és una competència del ple, home, doncs que prèviament s'hagi consultat, s'hagi fet la major diguéssim, interlocució possible amb entitats socials, amb tothom. Allà, per exemple, a Girona, concretament a mi em van demanar podrem variar el tema de l'elecció, perquè tinguin aquí, en el ROM municipal hi ha
diguéssim, la figura i diu com s'ha d'elegir. No diu aquest punt important que tu dius, prèviament s'ha de fer, o sigui, poden decidir-ho els polítics o prèviament s'ha de fer una consulta, diguéssim, popular o a entitats socials. Doncs això ara m'ho van preguntant a mi, perquè aquí sortia, podia sortir de l'alcaldessa de dir jo vull que hi hagi síndic i jo tinc ja aquesta persona. Normalment a Girona havia passat, és la segona, diguéssim, persona que ocupa aquest càrrec, doncs ai carai, no, perdoneu que jo no... Com era la votació? No, que les dues persones que han exercit el càrrec s'ha decidit per la majoria, diguéssim, per al ple, pel ple, sí. No, l'única cosa que havíem fet, que jo m'he assabentat després, això jo aquí no intervinc, però era que cada partit, com dèieu vosaltres, doncs tenia uns candidats, no eren del partit, eren candidats. Després vas anar discutint entre ells i finalment doncs queda un. Lo plausible, lo desitjable és que es faci com es faci, quan es decideix donar aquest pas sigui per unanimitat. Seria lo desitjable, però tampoc està barallar amb que algun es mantingui ferm en que aquella persona que han elegit o es vol elegir com a síndic, doncs per ell no reuneix els requisits corresponents i no vol votar-lo. No passa res, tampoc passa res. Hi ha dos. Bon dia.